Sí. Bueno, buenas noches. Esta conferencia ha tenido unas vicisitudes. Se tuvo que cambiar la fecha en la anterior porque la profesora Virulés tuvo un problema personal y hoy la tendría que estar presentando esta conferencia David Graebler, pero me ha avisado que va a llegar un poco más tarde y me pide que entonces que la presente yo. Así que vamos, esperemos que no hayan más vicisitudes particulares. La profesora Virulés, yo creo que se puede señalar como la mejor y mayor experta en Hannah Arendt, no solamente en Barcelona, sino en España. Ella es profesora de filosofía contemporánea de la Universidad de Barcelona y es miembro del Seminario de Filosofía y Género. Este seminario se dedica al estudio de los filósofos. Tiene publicaciones sobre la subjetividad y la memoria. Es traductora e introductora de Hannah Arendt en España y el año pasado publicó un libro en Herder sobre Hannah Arendt, Una herencia sin testamento. Antes de darle la palabra, quiero agradecerla especialmente la amabilidad que ha tenido de participar en la Fundación Baruch Spinoza o en este ciclo de conferencias de introducción a pensadores filósofos judíos contemporáneos. Unas palabras breves sobre la biografía de Hannah Arendt. Hannah Arendt nace en Alemania, en el seno de una familia judía, en 1905. Fallece en Estados Unidos en 1975. O sea que vive toda la época del nazismo y del comunismo. Ella a sí misma nunca se ha llamado filósofa, ha preferido que se la llame analista político, porque ella más bien habla de los hombres que del hombre. Y su inquietud ha sido siempre la sociedad como conjunto de políticos. Sus trabajos son sobre el totalitarismo, el nazismo y el comunismo. Es una persona que ya desde su juventud está interesada por el tema del sionismo y las vivencias judías. Participa durante y después de la guerra en muchas instituciones judías en Norteamérica y en el 48 hace alegatos a favor del establecimiento en Israel, uno palestino y otro judío. Es de los pocos pensadores salidos de la izquierda europea que abogan por la formación de dos estados. En el año 61, cuando el proceso de Eichmann llega a Jerusalén como enviada por un periódico y finalmente publica un libro sobre Eichmann y su proceso, y ahí es donde nace la expresión suya que se ha hecho famosa sobre la banalidad del mal. Hace unos trabajos después del proceso de Eichmann sobre el antisemitismo que ella llama del mundo islámico, porque a raíz del proceso de Eichmann la prensa de países musulmanes inicia un ataque antisemita furibundo, incluso llega a protestar porque Eichmann no pudo acabar el trabajo empezado y porque los alemanes no bombardearon las colonias judías en lo que era entonces Palestina. Sobre ella ha habido bastante discusión, supongo que ahora la veremos, por algunas actitudes tomadas tanto frente al comunismo como frente al sionismo. Sin más, dejo la palabra a la profesora, que ya nos va a desarrollar ahora las líneas maestras. Bé, bona nit. En primer lloc volia agrair a l'organització d'aquest cicle el que m'hagin convidat i en segon lloc disculpar-me pel fet que s'hagués de canviar la data de la conferència que havia de fer ara fa, crec, una setmana o unes setmanes. Bé, jo parlaré de la Hannah Arendt, que és una teòrica de la política
que visqué bàsicament dos esdeveniments que van influir de manera decisiva el seu pensament. El seu pensament i podríem dir el seu caràcter. D'una banda, el que ell anomena el xoc del pensament, ella com a estudiant a la universitat es va formar en la filosofia de Heidegger, de Jaspers, de Husserl, i d'altra banda el que ell anomena el xoc de la realitat, és a dir, la pujada dels nazis al poder. D'aquests dos xocs en neix, podríem dir, tot el pensament de Hannah Arendt. Un pensament que està bàsicament abocat a tractar de defensar la dignitat de la política en una època en la que podríem dir va patir un dels pitjors revessos, és a dir, en l'època dels totalitarismes. De fet, el que ara no interessa subratllar, i podríem dir que aquest és el seu, la seva aportació, al meu entendre més important, és el que ara m'interessa subratllar és el buit entre el poder de les paraules i els ensurts del món. O, si volem, el buit entre el poder de les paraules i l'experiència contemporània. D'aquesta manera, ella que entenia que el totalitarisme nazi, però també estalinista, no eren una forma de dictadura més, sinó que era alguna cosa totalment nova i que es caracteritzava bàsicament per ser el règim que ha aconseguit eliminar per complet la política, Arendt pensava que la tasca important era, d'una banda, comprendre l'ocorregut, la comprensió, i, d'altra banda, tractar de repensar la dignitat de la política. Per això no parla com a filòsofa, sinó com a teòrica de la política o com a analista de la política. És a dir, Arendt entén que cal buscar noves eines de comprensió perquè el totalitarisme no ha estat simplement un règim ferotge, sinó que ha estat un règim que s'ha caracteritzat per acabar amb totes les nostres eines conceptuals i de comprensió. Cal buscar noves eines de comprensió. D'aquí que la seva obra, sempre molt discutida, es caracteritzi per una ferotge independència intel·lectual, i no només per això, sinó també per la presència d'una gran multitud de registres, uns procedents del debat filosòfic i de les ciències socials, altres de la literatura, del retrat biogràfic i de la poesia. Es podria dir que el pensament d'Arendt no és una tentativa de recordar o recuperar els grans principis o les grans preguntes, sinó una obstinada i lúcida recerca de les formes de pensament i organització política que necessita la nostra època. Amb aquesta tesi de que el totalitarisme suposa una ruptura amb totes les tradicions, el que tracta de subratllar és la ruptura entre el pensament tradicional i l'experiència contemporània, com si ens haguéssim quedat sense paraules, sense mots, sense claus d'interpretació per dir l'ocorregut. Ella, en subratllar la ruptura entre el pensament tradicional i l'experiència contemporània, el que fa és subratllar que la pèrdua de la tradició, aquesta ruptura, ja no es pot contemplar com alguna cosa que només pertany al camp especulatiu de les idees, sinó com un fet característicament polític. Sense tradició, sense testament, podríem dir, que seleccioni i anomeni, que transmeti, que preservi i indiqui on són els tresors i quin és el seu valor, sembla que no hi pugui haver cap mena de continuïtat entre passat, present i futur, sinó pura i simplement una mena d'inacabable canvi o present. En aquest sentit, Arendt no es cansarà de repetir que l'únic que a ella li interessa és comprendre. Hi ha una cèlebre entrevista que la podeu veure per YouTube, però que està també traduïda en català i en castellà, una cèlebre entrevista en la qual ella diu que l'únic que pretén és comprendre. I comprendre què vol dir en aquest context? Comprendre significa acollir el temps en el que es viu. Comprendre vol dir acollir el temps en el que es viu per tal que el món no se'ns torni aliè, per evitar, diu ella, l'alienació del món. En aquesta entrevista que li fa Günter Gauss,
Diu, per a mi l'essencial és comprendre. I en un article de l'any 53, titulat Comprensió i política, Arendt caracteritza la comprensió com un complicat procés, diu ella, que a diferència de la correcta informació i del coneixement científic, mai produeix resultats inequívocs. Es tracta, diu, d'una activitat sense fi per la qual acceptem la realitat, ens reconciliem amb ella. D'aquesta manera, si prenem el sorgiment dels totalitarismes com l'esdeveniment central del nostre món, aleshores comprendre el totalitarisme no és perdonar, en el sentit de que comprendre-ho tot és perdonar-ho tot, ni lluitar contra algú, sinó reconciliar-se amb un món on coses com aquestes són possibles. Ens reconciliem amb allò que fem i amb allò que patim. Ens reconciliem amb les nostres perplexitats. Comprendre seria, per tant, la forma específicament humana que tenim de viure i el seu únic resultat seria el sentit. És possible afirmar que gairebé tot el projecte de pensament polític arentià quedà virtualment establert per les seves reflexions i les seves tentatives de comprendre les catàstrofes polítiques que es van esdevenir a mitjans o en el primer quart i el segon quart del segle XX. Perquè entenguem una mica aquesta idea de comprensió, la comprensió no seria equivalent al coneixement científic, ni seria equivalent a perdonar, en el sentit que de la frase que dèiem abans, comprendre-ho tot és perdonar-ho tot, sinó comprendre és saber que el món en el que vivim és el nostre món i sobre el qual hi podem tenir alguna mena de responsabilitat. Jo recordo que quan hi va haver l'atemptat a Madrid, no me'n recordo si era el 2004, l'atemptat allà a Atocha, jo anava en un taxi a venir de l'aeroport, no sabia què havia passat, el taxista portava la ràdio posada i li vaig preguntar, i en la ràdio deien encara no se sap si és la ETA o si és el que era. I jo li vaig preguntar, però ho han dit? I ell me diu alguna cosa així, és com, és igual, això és com un terratrèmol, si passa, passa. És a dir, Arendt entén que la comprensió és la tentativa d'evitar la resposta d'aquest taxista, com un terratrèmol, com una cosa en la qual no hi podem fer res, no podem respondre, com si el món se'ns hagués tornat aliè. Es tracta de comprendre per tal de suportar i acollir aquest món tant en la seva duresa com en la seva no duresa. Al llarg de la seva obra, moltes són les ocasions en les quals Arendt insisteix que l'important, el verdaderament essencial, és pensar a partir de l'experiència viva. Per a ella, el pensament neix dels esdeveniments i és a aquests esdeveniments els quals s'ha de mantenir vinculat al pensament com si fossin els únics indicadors del pensament. Totes les seves reflexions arrenquen de l'experiència dels fets derivats dels sorgiments dels totalitarismes i a partir d'aquí tracta de repensar, com us deia abans, una dramàtica estela que ha quedat d'aquests fets en la que només podem llegir una certa heterogeneïtat entre les velles eines conceptuals i l'experiència política del segle XX. Una manera de veure una mica com ella tracta de repensar l'experiència o repensar la política, tornar a donar dignitat a la política després d'aquests fets, és recordar que, com assenyalaven a l'inici d'aquesta sessió, Karen no es considera filòsofa. Que no es considera filòsofa no vol dir que no tingui una gran formació filosòfica o que no desenvolupi un important pensament en alguns dels seus llibres filosòfics, sinó el fet de que Arendt entén que la filosofia, la tradició de filosofia política, mai ha pensat adequadament la política. I, per tant, tracta de situar-se des d'una altra perspectiva. Per explicar-ho molt ràpidament, recordem que la filosofia, la